El triatleta vallesà Rafa Espinà posarà rumb demà dissabte a la seva cursa de referència, la Pirin Extrem, que ha estat capaç de guanyar en fins a 3 ocasions. Espinà busca aquest cap de setmana la seva quarta victòria en una de les proves de triatló més dures de l'estat. Bueno, me la plantejaré, mirarem de plantejar-nos ja com hem fet els últims anys, d'anar, ja que les 3 últimes edicions les vaig guanyar, tornar a fer el mateix, però també veig que em vaig donar en compte que és molt important que van passant els anys i estic mantenint i estic allà. Una Pirenea Extrem que consta de 3,8 quilòmetres de natació, 170 en bicicleta i una marató de muntanya. Tot un repte que enguany ha variat lleugerament el recorregut. Tot és el mateix desnivell, el que passa que han variat una mica, no arribarem a... abans antigament arribàvem a Tuixent amb la bici, ara no arribarem a Tuixent, arribarem al Port del Comte mateix i la marató pues, serà Sant Llorenç cap avall, tornar a pujar, donant la volta i fins a arribar, el que sí que aquesta vegada farem el pic més alt del Port del Comte, que és a 2.400. Rafa Espinà és optimista respecte a les seves possibilitats, tot i que espera que el temps acompanyi i no es compleixin els pitjors pronòstics que marquen pluja en aquella zona. El triatleta vallesà ha deixat enrere les lesions i arriba a la Pirene Extrem 2024 en plena forma. Arribo físicament molt bé, entrenant molt bé aquest any. El que passa és que ja aquestes setmanes, a l'apretant tant, vaig una mica tocadet muscularment, però bueno, estem anant aquí a Salut i Esport, que allà m'ho estan solucionant tot. Dissabte, Espinà buscarà una victòria que el col·locaria entre els millors d'aquest exigent triatló internacional.